dono la benvinguda a aquest nou espai que tan sol fa unes hores van dedicar al nostre estimat Felip Rubinat. I estic molt content, primer, pel dia que està fent avui, i segon, perquè vull que gaudiu tots d'aquests espectacles que hem preparat amb tot el nostre cor, perquè tota la gent de tota Catalunya i de la resta que hi hagi vingut pugueu gaudir d'una matinal fantàstica. Moltes gràcies i fins una propera vegada. El plat estrella que demanem és d'una vegada per totes poder desenvolupar la nostra activitat, que és l'activitat dels ocellaires, el tema dels fringíl·lids, que nosaltres en aquests moments creiem que hi ha bona voluntat del govern per intentar desencallar aquest tema, i també tinc que dir, puc avançar, que des de la Federació hem aconseguit una reunió a Brussel·les per parlar amb la Comissió de Medi Ambient, a veure si també fem força com el de l'Estaca, estirant per Madrid, estirant per Catalunya i estirant per Brussel·les. Se segueix amb allò que tanta il·lusió va crear el Felip i que després de 12 edicions segueix amb la mateixa línia, amb la mateixa il·lusió, amb la mateixa força. Tàrrega vol conservar, mantenir i fer créixer les fires que té. I en la Fira del Caçador compta amb l'inestimable col·laboració de l'entitat que l'ha impulsat, de la persona també que la va impulsar doncs, els seus inicis i que ja ens hi hem referit, el Felip Rubinat, al qual ahir l'Ajuntament i la Societat de Caçadors li va dedicar aquest espai. Per tant, els visitants que ens visit, que avui sou aquí podreu veure doncs, el nom d'aquest espai que ja porta el nom del Felip Rubinat. Per tant, tots vostès que estan aquí, desitgem que gaudeixin aquest matí de fira, amb, tant com s'ha dit, doncs, incrementant-se any rere any, consolidant aquest esdeveniment que no només és justament pels practicants d'aquest esport, sinó que a més és per tots els gustos i per tots els públics, principalment també doncs, amb les activitats noves que ofereix, d'activitats per nens i per famílies, i per tant, important aquest creixement d'aquesta ciutat, sobretot perquè es conjuga dues coses, els professionals de la caça, però també l'activitat econòmica. La Fira de Tàrrega és un referent de les comarques de Lleida i aquesta fira dins l'àmbit cinegètic on més persones hi existeixen. Bé, no calen gaires proves més per comprovar-ho. No? Des del departament s'agraeix i alhora es felicita els organitzadors d'aquesta fira de caça, sobretot per les dificultats que comporta planificar-la amb suficient temps i posar-la en pràctica, donada l'actual i complicada conjuntura econòmica. Porque no he querido más. D'aquesta edició, d'aquest any,
I començarem per primera vegada, pues jo diria, no?